Hola, buenos días. Buenos días, vamos a empezar porque tenemos ya un poco de 15 minutillos de retraso. Ante todo quiero daros la bienvenida a estas jornadas. Es la quinta vez que organizamos un evento felino en Barcelona. Yo soy Agnès, la presidenta de Plataforma Gatera. Y aquí en la sala tenemos muchísima gente de las entidades de Barcelona, pero también mucha gente que ha venido de fuera de España y fuera de Cataluña. Tenemos gente de La Rioja, del País Vasco, de Madrid, de La Coruña, y me olvido de muchos sitios, pero quiero decir que estamos muy, muy agradecidos porque hay gente que ha venido expresamente para escuchar especialistas en gestión de población felina en Europa. Este año hemos ampliado un poco el tema, ¿no? Hemos hablado con ponentes que trabajan en Italia, en Austria, en Portugal, en Francia y en Bélgica, e intentaremos pues compartir experiencias y conocimientos para desde aquí trabajar un poco mejor, aún mejor, por el bienestar y la protección de nuestros queridos felinos. Voy a dejar la palabra a Ana Ortonoves, que es la responsable del bienestar animal del Ayuntamiento de Barcelona. Y sin más, porque ya como llevamos mucho retraso, pues que Ana nos diga unas palabras también de bienvenida como en representación del Ayuntamiento. Hola, bon dia. Ui, que ja me n'emporto la taula i tot cap endavant. Bon dia, buenos días, benvinguts. Com a Ajuntament de Barcelona és un honor i un privilegio acoger eventos como el que Plataforma organiza una vez al año. Yo creo que es un reconocimiento también al trabajo que se está haciendo en esta ciudad por el bienestar de los animales en general y en especial también por el bienestar de los gatos. Yo que solamente decir que también momentos como este ens esperona, ¿no? Que diguem en català, nos motiva para continuar trabajando para poder mantener esta posición que nos tanto orgullo nos produce de hablar de que Barcelona somos un referente. Nada más, yo quiero daros la bienvenida en nombre del regidor de Presidencia y Territorio, Jordi Martí Galvis. Él no puede estar presencialmente con nosotros por razones de agenda, con todo y que hemos ido un poquito arriba y abajo con la cita, pero sí que tenemos ocasión de contar con su apoyo y con unas palabras de bienvenida que hemos podido grabar y que ahora os pondremos la cinta. Veréis que hay un lapsus que también ha sido un tema de agendas, que cuando empieza la presentación de bienvenida dice «bona tarda». Esto es porque, en principio, cuando hicimos la grabación, teníamos la sensación de que sería por la tarde, pero bueno, yo creo que es la mínima sus palabras en estos momentos con vosotros y vosotras. Jordi Martí, regidor de Presidència de l'Ajuntament. Benvolguda Agnès i membres de la Plataforma Gatera, professionals benvinguts d'arreu, amics i amigues, molt bona tarda a tothom. Per aquells que no em coneixen, sóc Jordi Martí Galvis, regidor de Presidència i Territori de l'Ajuntament de Barcelona, responsable de les polítiques de benestar animal. I sóc també obertament i declaradament amic dels animals. M'honora poder obrir aquesta sessió de treball en el marc d'aquest seminari felí, organitzat per la Plataforma Gatera, amb la col·laboració i el suport dels professionals veterinaris i de la Regidoria de Presidència i Territori de l'Ajuntament de Barcelona, on tindrem ocasió de compartir les valuoses aportacions que de ben segur seran d'ajuda i rellevància per tots els que treballen en pro del benestar animal. Ocasions com la d'avui ens ajuden a treballar per una Barcelona pionera en conjugar amb encert la iniciativa pública i privada, sumant esforços que augmenten les possibilitats d'èxit dels projectes. En el cas d'avui, una bona mostra d'aquest treball conjunt el tenim en el nostre petit i gran àmbit d'actuació, el dels animals de companyia. Aquest treball conjunt de l'administració, en el nostre cas de l'Ajuntament de Barcelona, amb les entitats,
ONGs i protectores, és, sens dubte, l'únic marc de referència a seguir per poder afrontar els reptes, força difícils, amb els quals el nostre sector ha de fer front d'una manera continuada. Avui tindrem ocasió d'escoltar l'experiència i el coneixement de moltes ciutats europees, entre les quals Barcelona, capital de Catalunya, que ja és un referent a nivell del nostre país. Els acords de col·laboració entre l'Ajuntament i les entitats gateres per al control de les colònies de gats urbans han esdevingut un model vàlid de treball i suposen un punt d'inflexió en la configuració de les polítiques municipals en matèria d'animals de companyia. Tots vosaltres en sou protagonistes d'aquest èxit col·lectiu. L'any 2012 es van comptabilitzar 600 colònies amb una població total de gairebé 8.000 individus. Pel que fa a les esterilitzacions dutes a terme, la xifra també dona peu a la reflexió. Més de 2.500 esterilitzacions entre les dutes a terme, el punt gestionat per l'Ajuntament de Barcelona, gairebé un miler, i les entitats col·laboradores. Una magnífica contribució, sens dubte, en el treball per al control de les colònies que permet poder gaudir de la presència dels gats a la ciutat, disminuint els problemes de convivència que ocasiona la superpoblació i generant els beneficis d'una adequada integració a la realitat urbana. Els gats formen part d'aquesta realitat i la nostra feina consisteix en garantir que aquesta convivència sigui respectuosa, positiva, amb totes les parts implicades i redundi en la millora de la convivència entre els animals i les persones en benefici del benestar col·lectiu. Perquè no hi ha dubte, jo no en tinc cap ni un, que els gats són un factor directament vinculat a la millora de la qualitat de vida dels humans, de les persones. Tot i que els seus orígens són silvestres i en la seva vida en llibertat així es mantenen, el gat demostra sovint la seva disposició per sentir llaços fraterns, amistosos, en contacte amb les persones. La llei els va reconèixer com a animal de companyia i com a tals requereixen dels homes per viure en plenitud i comoditat. Des de temps immemorials, els gats han estat sempre una icona de referència en l'imaginari col·lectiu. Els trobem a la cultura tradicional, a la literatura i als contes infantils, i també fins i tot als dibuixos animats i al cinema. Però també tenim tòpics que hem de combatre des del rigor científic i l'educació. La convivència entre els homes i els animals porta inherent la prevenció, el tractament, i per tant la leucèmia, per exemple, les al·lèrgies o les toxoplasmosis s'associen indiscriminadament massa sovint a la convivència amb els gats. Hem de treballar entre tots, de la mà dels veterinaris, per desmitificar aquesta creença i situar en el marc just i el context adequat les causes i conseqüències d'aquestes malalties. Hem d'informar, hem d'educar, hem de prevenir i tractar. Són quatre conceptes claus en aquesta ruta. I també hem de prioritzar la informació i la formació, l'educació en definitiva, per una tinença responsable. Per això, la importància d'endegar i promoure iniciatives com la cartilla felina, de la que n'estem molt orgullosos, recentment presentada per la mateixa plataforma gatera i que va tenir la col·laboració i el suport de l'Ajuntament de Barcelona. Gats, gossos, animals de companyia, avui són ciutadans de ple dret en la nostra societat, però com éssers dependents que són, això els fa encara més vulnerables i a nosaltres ens correspon garantir el seu benestar. I ho hem de fer des de tots els àmbits de la societat. Ho hem de fer, per suposat, els veterinaris, responsables directes de la seva salut, les administracions i els governs responsables d'establir els marcs normatius i de gestió, els experts també, els experts legals, que són essencials per garantir-ne els seus drets i regular també les obligacions de les persones que les tenen al seu càrrec. Ja per concloure, vull fer un esment molt especial al treball que feu des de les entitats, com molt especialment la plataforma gatera o d'altres que estic veient en aquests moments. Sense la vostra feina i la vostra dedicació altruista, de ben segur no seríem on som ni podríem avançar cap on volem. Com a responsable de les polítiques en matèria de benestar animal de Barcelona, us animo a tots plegats a seguir el camí de la bona feina feta, alhora que els vull expressar en nom de l'alcalde de Barcelona
Xavier Trias i en el meu propi la més sincera enhorabona per la labor i dedicació. Moltes gràcies, bona tarda i bona feina. Molt bé, doncs amb aquestes paraules del regidor, con estas palabras del regidor, me sumo a su mensaje. Molt bon dia, molt bona feina i moltes gràcies.